Què dimonis era això? Què dimonis ha fet el meu germà perquè has oblidat que som els guerrers de l'espai? Els terrícoles són vius! La raça humana sou una porqueria, 3 unitats de força. ...322 unitats de força, 10 Kakarot. Ja ets meu! Però què és aquest poder? Serà Goku? Ja el veig. Tu no ets en Kakarot. Qui dimonis ets tu? Què vols de mi? No vull res de tu. Llavors, què has vingut a fer aquí? T'ha confós amb una altra persona. Et creus molt poderós, veritat? 322 unitats de força. No m'has aixecat pols, ara em toca a mi. És impossible. Una força de 350 unitats. És ell. No tinc temps que perdre amb tu. He de trobar algú altre. Qui era aquest? Me n'he quedat paralitzat. Bon dia, Bulma. Quant de temps? Bon dia, sí, ha passat molt de temps. Com estàs? Hola a tots, quina alegria veure-us. Goku? Hola, com esteu? Hola! Molt bé. Benvingut. Qui és aquest nen? Us presento el meu fill, en Son Gohan. Hola, com et dius? Em dic Son Gohan i tinc 4 anys. Què és això? Algú s'acosta? Qui ets tu? Sóc el teu germà, Raditz. Què has fet tot aquest temps? Acaso has oblidat que som els guerrers de l'espai? Ei, ni sé qui ets, però més et val que fotis al camp. No t'acostis, Krilin! Perquè em té de passar tot a mi. Perquè no has complit la teva missió? D'exterminar la raça humana? Aquest és el teu fill, Veritot? Demà a la mateixa hora has de matar 100 persones. Raditz, deixa el meu fill! Goku, jo i Krilin no podrem fer res per ajudar-te. Jo aniré amb tu. Cor petit, què hi fas aquí? No me segueixo a Raditz. El vull liquidar. Bulma, deixa'm el radar. Cor petit, segueix-me. On és el meu pare? Calla una estona. 2 forces de 322 i 350 s'acosten cap aquí. Et tancaré a la nau, per no sentir-te més. Sou vosaltres! No us pensareu que em podeu guanyar entre els dos? Tu també t'entrenes en pes, cor petit? On és el meu fill? El teu fill és a l'Asanau. No para de plorar! Ni que entrenéssiu tots 200 anys, no m'arribaríeu ni a la sola de la sabata. Anem a lluitar. Raditz, et liquidarem! Cor petit, vigila!
petit! Tranquil, Son Goku, estic bé. Necessito que el retingues un minut. Tinc una nova tècnica. Què dimonis esteu tramant? Molt bé, Goku. Aguanta una mica més. No tinc cap més alternativa. 907 unitats de força. És impossible. Ara em toca a mi! Ostres, no! És massa fort. Ostres, 1.330 unitats, no pot ser. Entoma això, Raditz. Si no arriba a ser per l'armadura, potser no ho contaria. No has de baixar mai la guàrdia. Deixa'm anar, Kakarot, vols matar el teu germà. No sóc el teu germà. Molt bé, Son Goku, aguanta l'aixi una mica més. Diria qualsevol cosa per salvar la vida. Deixa'm anar, Kakarot. Agafaré la nau i marxaré. No confio en tu. No el soltis, Goku, menteix! T'ha dit que no confis en ell. Ets un estúpid com el nostre pare. No pot ser, el detector deu estar espatllat. «1.303 unitats. Ostres, com és possible? Son Gohan! No li facis mal al meu pare! Com poderós aquest nen. Em fa mal al pit, però com pot ser que sigui tan poderós? Què hi faig aquí? Et tindré d'eliminar. En un futur pot causar-nos problemes. Et tinc d'eliminar! Gohan! Solta'm, deixa'm anar, germà, t'ho suplico! Molt bé, Goku. Aguanta una mica més. Entoma això, Raditz. Ai! Ai, mare meva, quin mal! No puc més! Els altres guerrers són més forts que jo. Disfruteu el que us queda de vida. Quant de temps trigaran? Un any. Us queda un any de vida. ¡Que calles! Mira, són allí. Goku! Krilin, quina sensació més dolenta morir. Et tornarà la vida amb les boles de drac. Goku! Però què ha passat? Això és obra de Déu. En un any arribaran els amics de Raditz. Mesum val que us entreneu. M'endura el petit per entrenar-lo. Dieu a Son Goku que el tornaré fet un home.